Bona tarda a tothom. Avui us porto un vídeo una mica diferent. No parlaré de llengua, sinó de la vida en general. Moltes persones al meu voltant ho passen malament en aquest període. Jo, en canvi, estic passant un moment, podria dir el moment més feliç de la meva vida. Hi ha moltes novetats, coses que he aconseguit i que mai havia imaginat que podia fer. Doncs el missatge que us vull transmetre avui és que no llenceu mai la tovallola. Si teniu algun desig, segur que trobareu la manera per aconseguir-lo. Segur. I si no és demà, serà demà passat. Serà d'aquí a un mes, a un any. No importa. La cosa més important és que lluiteu per aquest desig. Perquè la vida són 4 dies, ja ho sabeu. I heu d'intentar de gaudir-la el més possible. Per això us dono molts ànims, perquè sé que la tardor és una temporada una mica difícil per la majoria de la gent. I us dono ànims, animeu-vos i veureu com les coses es posaran en el seu lloc.